L'arqueologia al voltant dels escenaris de la Batalla de l'Ebre és una tasca relativament recent, implementada arran de projectes com el Rec de la Terra Alta o la construcció dels parcs eòlics. Després, les troballes arqueològiques es van integrar en els centres d'interpretació del Consorci Memorial de la Batalla de l'Ebre. Actualment, els arqueòlegs també treballen al costat dels forenses quan s'obren fosses com la del Mas de Santa Magdalena, Mora d'Ebre. L'arqueòleg territorial de cultura, Joan Martínez, ha dit que ara cal definir una millor protecció i tractament de les troballes. Durant molt de temps hem tingut aquests complexos de trinxeres, de pous de tirador, que tenen un risc, no? És a dir, s'han incorporat i cada vegada s'incorporen més a l'inventari del patrimoni arqueològic, no? I també inclús molts d'ells tenen aspectes que, vull dir, són recents, però aquests espais, aquests complexes militars, no arribeu, a vegades estan en bones condicions, no? I cal continuar en les tasques de recuperació, de documentació i crear figures de protecció d'aquest entorn, no? El repte de protegir aquestes restes arqueològiques serà un dels aspectes que es tractarà en la 5a Jornada d'Arqueologia i Patrimoni de la Guerra Civil a Front de l'Ebre, que es farà este dissabte 8 d'octubre al Palau Oliver de Boteller de Tortosa. La directora de Cultura a l'Ebre, Victòria Almuni, ha destacat la importància de difondre este llegat a la societat. Perquè una mica també, si la societat demana coneixement, demana entendre estos espais, les administracions i les institucions també s'impliquen més. O sigui, que jornades com aquestes són molt importants perquè poden ser útils per als mateixos especialistes, però també per a gent interessada o tècnics de cultura d'ajuntaments o professorat, que això és molt important, que la gent jove pugen entenent que això són conflictes que comporten moltes problemàtiques i que més val resoldre els conflictes a través del diàleg. Una altra de les ponències serà sobre els grafits que s'han localitzat als escenaris de la Batalla de l'Ebre, com la Torre de Campredó. El director del COMEBE, Batiste Forcadell, també ha avançat la troballa recent de 3 grafits en un refugi del Fort de Milet a Caseres. Vam trobar, dins d'aquest refugi, que és impressionant, 3 grafits. 3. I un ficava... No fica. Miquel Pedrola. Qui és Miquel Pedrola? Te preguntes, no? Qui és? Era l'anarquista que va vindre aquí a fer aquest refugi i va voler ficar el seu nom? Va ser un que es va col·labar de caure i va ficar... La pregunta estava aquí a l'aire. Per tant, el refugi del Fort de Milet es va dedicar al milicià antifeixista Miquel Pedrola, que havia mort al front d'Aragó i a qui també van voler dedicar-li amb una pintada el carrer Sant Miquel de Barcelona.